Ya te digo que hace mucho que todo está. Ya. Sí. A mia mi piace Señor presidente, buen día. Estoy siendo turista. Buen día, ya. Todos vienen de Francia. A l'hora de dinar, preguntar. Deu ser d'algun No. de Barcelona.
Som els més animals del Penedès, perquè tothom ens vol sentir. Som els grallers de Sant Quintí, i fem ballar els gegants i els capgrossos també, i tothom ens vol escoltar. Tothom s'ho passa bé perquè som ben petits, som els grallers de Sant Quintí. Bravo! Increïble! Ha estat increïble veure tota la plaça, totes les colles que representen Catalunya. Un fort aplaudiment per totes les colles que han vingut d'arreu. I nosaltres ens ho hem passat molt bé. Ara ja som ciutat gegantera.
¿Comí? Home, ja t'ha ficat tots per davant. A lo burro. Miquel, anem tirant. No tenen ganes. Vagi bé. Adéu. Ja està feina, però... Un tío para allá.